Des de BCA estem posant una miqueta al dia tot el tema dels punts verds. Aquest vídeo és per fer una miqueta d'èmfasi en el fet que és molt important que separem cadascun dels residus bé per facilitar la tasca de després fer una bona separació i una bona gestió de residus. Els residus es classifiquen en quatre grups diferents. El 1 i el 2 són els que realment no tenen cap complicació de fer-ne una gestió. Els del grup 3, en canvi, són els que inclouen les xeringues, les agulles, tot el que pugui punxar o tallar, que aquests són els que sí que estan donant una miqueta de problemes, concretament en l'àmbit de la seguretat, perquè si aquests es posen en contenidors on no toca, el personal que ve a recollir-los després corre el risc de punxar-se o de tallar-se a l'hora de manipular els residus. I com a conclusió, m'agradaria remarcar que si cadascú inverteix 5 segons a l'hora de separar una miqueta més de criteri, sortim guanyant tothom.